en una era màgica i una terra mítica, entre les ombres i enmig de la foscor, s'alça un antic mal, un vilà terrible, que sembrarà a tot el món de por. 12 guardians d'armes han de ser reunits. Seran llegenda, faran història, per no caure en l'oblit. Justícia per al poble, venjança a l'enemic, resistència a la tirania, sacrifici pel proscrit. Serà certa la llegenda o només falses memòries? Estigues ben alerta i recorda aquesta història. La llegenda dels guardians, el rei bruixot.